Senyors i senyores diputats, quan es va signar aquell estrany acord de legislatura entre Junts pel Sí i la CUP, aquell paper que l'expresident Mas, l'Artur Mas, porta sempre a la butxaca, no sé si com a recordatori o com a amenaça, quan es va signar aquell acord va haver una corrent interna de la CUP, Corrent Roig, que va fer un comunicat en el qual deia que temia que la CUP es convertís en l'ala esquerra parlamentària del govern i en un simple element de pressió amistosa al govern. Doncs, efectivament, aquesta moció és un exemple paradigmàtic que vostès han esdevingut això. Vostès han passat de la bel·ligerància absoluta, tampoc la van practicar l'anterior legislatura, però abans, quan estaven només al carrer, de la bel·ligerància més absoluta a una mena de pressió amistosa. I jo no els tornaré a dir que són antisistema, tampoc els ho he dit gaire, perquè penso que són una pota fonamental del sistema nacional català, és a dir, el sistema nacionalista català, la CUP és una pota fonamental. I ara, i no m'estranyaria, veient aquestes mocions i com va, que l'any que ve vostès, no, d'aquí 2 o 3 anys participessin a l'almuerzo con Luis Conde, sabent que l'any que ve ja va la senyora Colau, 2 o 3 anys la CUP present. Però tenen encara algunes reserves, per exemple, a la universitat. I ens presenta una moció en què ens volen dir 3 coses, tímidament, tímidament. Com deia el senyor Castellet, té tota la raó, una cosa és el discurs i una altra cosa és el que posa al paper. Ens parlen, o en el fons hi ha la reivindicació tímida d'una universitat pública, gratuïta, independentista. 3+1. I després aquest 1 de que no volem ser europeus en el tema del 3+2, total, si ja es viu millor, vostès es sostenen fora d'Europa, doncs també a la universitat. Es diu al món acadèmic que una explicació ha de ser clara i distinta. Doncs bé, aquesta moció és absolutament el contrari. Confosa, barreja coses, complica, fins i tot en la redacció. I vostès han d'aclarir si el que estan és en contra del 3+2 com a tal o estan en contra del cost que suposa el 3+2. Perquè si el problema és el cost, llavors proposem mesures per reduir aquest cost als estudiants. I si el problema és l'estructura acadèmica, llavors parlem de l'estructura acadèmica. Entre altres coses, perquè el 3+2, 3+1, 3+1+1, perquè no està absolutament definit, és el que sempre havien defensat els rectors catalans i tots els partits polítics catalans, excepte, això és veritat, els Catalunya sí que es pot. La resta ho ben defensat. Ara, si ho fa el PP i dona més llibertat a les universitats, llavors, clar, és una cosa absolutament lamentable, però és el que sempre s'havia defensat des de Catalunya. Nosaltres defensem aquesta flexibilització universitària. La defensem per diverses coses. Primer, perquè ens posa en carril europeu, és a dir, és bon en carril europeu. A no ser que vostès el que vulguin és fer una mena d'autarquia universitària a Catalunya, però això facilita la mobilitat. Això facilita que pugui venir gent de fora, que nosaltres puguem treballar a la resta d'Europa amb més facilitat. Després és millor des d'un punt de vista de lògica acadèmica o docent, perquè ens permet una primera etapa més general i una segona etapa més específica. Pensin vostès, imaginin que una persona estudia història. Vostè, senyor Botran, en va estudiar, si no m'equivoco. Per exemple, diu, jo faig uns estudis generalistes d'història i després m'especialitzo o bé en història catalana o bé en periodisme cultural, amb el postgrau. Et permet jugar millor amb el disseny de la teva carrera i el teu perfil acadèmic i professional. I a més és una estructura que és bona perquè respon a les necessitats del mercat laboral i per combatre la dualització, precisament. Per tant, vostès que estan sempre tan a favor del dret a decidir, ara no volen que els estudiants i les universitats decideixin, estan en contra. I aquí passa amb el que deia, i em sumo a la condemna d'aquest acte, que a vegades els que s'omplen la boca de tantes coses, els que van atacar aquest grup de societat civil catalana, el grup de fora, feixistes, potser podríem llegir aquells versos de Bécquer que decien «¿Y qué es fascismo? Me preguntas que van». ¿Fascismo? Lo saben, ¿verdad? Pues como acaba. Si el problema no és el 3+2, si el problema és l'accés a la universitat, sí, és veritat, presentem mesures, com nosaltres hem fet esmenes, com hem presentat en altres mocions. Nosaltres lamentem, finalment, és que vostès vulguin convertir la universitat en el braç acadèmic del procés. Vostès volen infiltrar el procés a tots els àmbits de la societat i ara diuen que la universitat ha de legitimar, reconèixer i donar recursos logístics al procés constituent. Només ens falta que d'aquí poc ens presenti una moció dient quan i com han de parlar les famílies del procés constituent. Això sí, com sempre, amb una certa subvenció. Gràcies, presidenta. Gràcies, senyores i senyors diputats. Moltes gràcies, diputat.
A continuació té la